Senyores i senyors, com he comentat al principi del programa, hi ha una plaga que està a totes les ciutats del món mundial i és la plaga dels coloms. Els coloms que tenim a totes les ciutats sembla que facin gracieta, no? I llavors dius al principi la gent es fa fotos, no sé què, no sé quantos, però llavors n'hi ha masses. I què diuen? Matem els coloms. No! Això des del punt de vista ecològic, ecòleg, sí. És fatal, perquè els coloms n'hi ha molts perquè tenen molt menjar, perquè tenen molts recursos. I aleshores, tu imagina que tens 10 coloms, vale? I en mates 7. Aleshores, els 3 coloms que queden tenen el menjar que abans tenien els 10 coloms. D'aquesta forma, aquests 3 coloms menjaran més, es faran gordotes i tindran fills que prosperaran més. I en comptes de tenir 10 coloms, en tindrem 15. I no acabarem mai amb la plaga de microfonats, Joan! Stop! Gràcies per seguir-nos. Tornarem la setmana que ve si no ens han fet fora. Adéu! Adéu!